Alta ja ha incorporat la cirurgia robòtica més avançada en les intervencions de pròtesi de genoll i de maluc. Això suposa una cirurgia més precisa i segura i menys invasiva, que reverteix en una recuperació inicial del pacient més ràpida. L'alt se'n sortirà molt més, tindrà un gran benefici. Per què? Doncs perquè al ser una cirurgia menys agressiva, la satisfacció, el menys dolor, d'alguna manera la rehabilitació més ràpida en el postoperatori immediat, això farà que repercuteixi sobre la seva sobre el seu increment de qualitat de vida en aquest postoperatori immediat. A més, la nova eina permet una planificació adaptada a cada cas i aporta, tant abans com durant la intervenció, informació que facilita la presa de decisions del traumatòleg. Nosaltres fem la mateixa cirurgia, el que passa és que assistim a aquesta cirurgia amb una eina, que és el robot. I aquest robot el que fa és donar-nos molta més informació que abans nosaltres teníem al cap i que d'alguna manera imaginàvem com allò havia de ser i amb l'experiència ho fèiem cap a un costat o cap a un altre, i ara el que fem és tenir molt clars quins són els valors i quins són els paràmetres sobre els quals hem d'operar. Prèviament a la intervenció, es realitza un TAC al pacient que permet obtenir una imatge en tres dimensions de la part afectada. Amb la informació obtinguda, es planifica el posicionament de l'implant, se selecciona la mida adequada de la pròtesi i se n'avalua l'alineació, entre d'altres. Per altra banda, el nou robot té incorporat un braç intel·ligent que actua com a assistent durant la intervenció i que ajuda a executar amb precisió i seguretat el pla del traumatòleg, preservant més os i protegint les parts toves de l'articulació. Aquí que la planificació ens fa que això sigui molt millor, l'execució també la fem a un braç robòtic que ens permet ser molt més precisos. És una cirurgia més segura. Amb el braç robòtic no podem anar allà on no hem planificat, no ens deixa, és impossible. I l'altre és que probablement és menys agressiu. És a dir, alhora que jo tinc molt clar cap a on he d'anar i no necessito veure-ho, agradeixo molt menys les partoves i per tant això fa que la rehabilitació i la recuperació del malalt en el postoperatori immediat sigui molt millor. La Fundació Altaia fa unes 400 intervencions de pròtesi de genoll cada any i unes 200 de maluc. La previsió és que aproximadament la meitat d'aquestes es realitzin a partir d'ara amb el suport d'aquesta nova tecnologia. Els pacients candidats a la cirurgia robotitzada se seleccionaran en base a criteris clínics.